refereix a una telefonada en què Antoni Vallespí li comentà que a vegades anava al dormitori d'algun nino o nina per consolar-los. Estic segur, escriu el jove, que no he estat l'únic. No ho puc demostrar i tampoc tenc intenció de denunciar res. Sincerament, te vull repetir, li contesta Vallespí, que ets l'única persona en qui he tingut aquest tipus de relació. He lluitat molt i la meva vida per ser coherent i vèncer altres situacions que no encaixaven dins la meva vocació. Gràcies també per dir-me que això queda entre nosaltres. Sé que no tornaràs mal per mal. Són frases dels darrers correus que s'intercanviaren el denunciant i el denunciat ara fa mig any. Els ha reproduït el diari Última Hora i formen part de les denúncies que el jove ha presentat davant el bisbat i la policia. Són els darrers, però no els únics, perquè el denunciant en té més. Dijous passat declarà durant 4 hores davant els agents de Barcelona, els quals explicà detalls de com es produïren els presumptes abusos que començaren a Lluc i s'agreujaren a la Real. El correu, Antoni Vallespí, escriuria: després, a la Real, quan tenia 16 o 17 anys, la cosa es va desbaratar. Ho duc dins mi i me pesa moltíssim. Precisament a la Real, i segons publica avui Diario de Mallorca, ahir no es va llegir la carta del bisbe Salina reclamant tolerància zero contra els abusos. Avui de matí hi hem anat, el prior no hi era, asseguren que és a Barcelona. Ningú ha volgut fer declaracions, però han insistit a defensar la innocència de Vallespí.